preparats perquè comencem per concert. Com som-hi. Ara què? Per ser un... Hola, som la classe de cua... Lina Bobardi era un actit... Artic... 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 És que no em surt aquest nom. No sé. Editora d'un llibre, doncs, pues, és... Doncs... Doncs... Hem anat a... al... Avui hem vingut de visita a BTV. Jolín. Què? No, mejor no digo porque tenía ganas de aquí de saltar clase. No, mejor no lo digo, no. També... Els carrers eren estrets i els servia per que els... Ai, què tinc? Per aguantar això. I hem après que és important... Espera. El molt honorable senyor Roger Torrent, president de la Generalitat... Ai, no, és que sóc tonta. Perquè els animals es poden menjar la notícia. La Patricia. No. No sé. Us ho recama... I... És que com que no sé el que he de dir...